que se n'anaven cada setmana dels dipòsits, en una setmana per retirar, i on te'ls fotien? Aquests clients a la setmana i 5.000 milions, en quin banc? Bueno, la veritat és que quan m'he dedicat, des que ara se m'ha ocorregut una idea, basat en que si la banca guanya tant,